estamos con un artista italiano. Es un artista con mucha proyección de futuro y, bueno, perdón, me vaig a parlar en valencià, que me pase al castellà y no me viene con nada. Bueno, es un artista que se llama Aitana Cerdán Campos y nos va a contar algunas cosas de su paso por las bellas artes. Quan vas saber de la teva vocació artística? Doncs primer, que me lleven les ulleres, perquè en les ulleres soc una fallera i sense les ulleres soc Aitana. I una fallera no parla, entonces no podria parlar sin una fallera. Entonces, com vaig començar, perquè volia saber que era artista o algo d'això. Sí, pues, quan t'adonares que volies fer això? Pues perquè des de xicoteta sempre m'havia agradat les coses més creatives i això, i meus pares sempre m'han potenciat, bueno, això està ma mare. Un altre artista que no l'havem presentat. Bueno, jo soc la mare de l'artista. Soc Esperanza Campos i soc la mare d'Aitana. Com totes les grans cantaores, sempre vam amb la mare al costat. I vaig començar perquè m'agradava això de la creativitat i més, com sempre comences a pintar i això, i vosaltres, ma mare i mon pare, sempre m'han potenciat molt. Tu tens que fer belles arts, i jo, fins al moment de dir ai, potser no vaig a fer belles arts, mon pare, no, tens que fer belles arts, això que en altres famílies potser és un com vas a fer belles arts, meus pares, tens que fer belles arts, i m'alegra molt de la meva decisió, estic molt contenta. I això, el sistema acabant de... Així començar la teva vocació? Sí. I quins estudis tens fins ara? Pues a veure, estudis, pues molts, perquè jo soc una tia molt estudiosa, jo estudio molt. I m'estiro molt. Però ara estic acabant belles arts. I sí que, tinc l'ESO, no l'avaluació i tot això, però no estic més allà d'això, sí que cursos i això, però ara estic acabant belles arts molt tranquil·lament, com moltes companyes meues, i això. Volia preguntar-te què penses de la formació en Belles Arts. Què penses? Què penso? El teu pas per allí, què tal? Pues... A veure, en deberes molt bé. Jo penso que prou bé, podria haver sigut molt pitjor, no? Sempre, però sí que és veritat que la carrera te la fas tu i és hasta on tu vulguis currar, tu fas. I sí que vaig decidir en tercer ja de carrera, com deixar-me la carrera 5 anys, o 6, potser no ho sabem. Però per anar a fer-ho tot tranquil·lament, perquè si no vas molt a trompicons i demés, i a partir del tercer any és per a mi com comença la carrera, perquè tens totes les optatives i pots fer el que vulguis. I és on jo vaig començar a fer coses de veritat, perquè sí. Hi ha coses que t'interessaven. Sí, vaig conèixer la performance, l'escultura i tot això, la investigació també, i vaig anar arran del tercer. Primer i segon és un trànsit que totes hem de passar, la veritat. Molt acadèmic. Molt acadèmic. I per on vas a tirar? Què és el que més t'agrada? Quina disciplina? Quina disciplina? Pues sí, a voltes penso i dic, no sé el que estic fent, realment, no ho sé, no tinc ni idea. I sí que faig performance, i vaig començar per fer la performance, però altres companyes m'han dit, tu no estaràs fent una proposta escenogràfica de lo que és la teua reivindicació dins de la cultura valenciana i això, i doncs estic averiguant encara què estic fent, però suposo que és performance i una proposta també escenogràfica, clar. I això, per les disciplines, això, i també posarà un poc més d'escultura i això, i a poc. Molt bé. Hi ha alguna obra que t'agradaria parlar d'ella? Abans un poc he comentat que sí que, a pesar de fer totes les disciplines que puga fer, sempre seré una xica molt monotemàtica, soc molt monotemàtica, i si me treus els meus temes, jo ja no faig art. I estic ara obsessionada en la tradició valenciana, en el folklore, les falles i tot això, i de moment estic ahí investigant sobre això, i potser
d'aquí uns anys una altra cosa, però ara estic sols això. I una obra remarcada com a referents, dius? Sí. Pues, com a referents tinc molts, ja siga de performance dic a Miss Bates, que m'encanta la Miss Bates i el que ho fa tot en un to molt satíric, humorístic, m'encanta. Després també m'agrada molt una artista que es diu Diana Cuca de Mallorca, que ella és performer i també fotògrafa, i té també aquesta qüestió, igual que Miss Bates, del personatge, i llavors també portes el personatge dins de la performance o dins de la fotografia, però la construcció del personatge dins d'un concepte com artístic, no? I això m'interessa moltíssim. I després, sobretot, sempre ho dic, que els meus referents són molt musicals. Per exemple, Rodrigo Cuevas, m'encanta Rodrigo Cuevas i tot el que fa, i aquesta subversió de la tradició. També és molt tradicional, i agrada molt la tradició i la du a un altre nivell. Sí, no sabem si és descontextualització, reparlar o des d'una altra forma, però modernitzat, però sempre en la tradició present. I un altre referent que avui vinc fent homenatge és la Martirio, m'encanta la Martirio. Ho estava parlant antes amb vosaltres, que avui vinc fent homenatge a la Martirio per l'abanico i a ma mare, perquè és l'abanico de la seva comunió. Però sí, la Martirio, per exemple, m'encanta el concepte de les ulleres, és per la Martirio, i això de tindre un personatge anònim, que m'ajuda molt també a performar-se completament anònima, per a mi, que en realitat tampoc ho soc tant, però sí. I què més referents? Hi ha un referent que a mi m'agradaria mencionar, però tampoc l'artista no m'encanta, perquè ha fet coses que no us agraden, entonces, bueno. Però hi ha un personatge de còmic que es diu La Fallerella, en els anys 90, que és una superheroïna fallera en 2064, que va tirant taronges atòmiques a tot el món i va volant, tentant-la i tal. I és aquesta mescla que a mi m'agrada també de cabaret i pues, les falles i tot això, doncs La Fallerella pues, crec que n'hi ha que mencionar un poc. punky. Sí, és molt punky, sí, jo també... Sí, és tot molt punky. És fàcil ser artista en València? És fàcil ser artista, pues... En València, sí. En València. En la terreta. Sí. És fàcil, més bé complicat. Pues, a mi és que València me ho ha donat tot, o sigui, m'ho ha donat tot. Jo sense València no faria l'ara el que estic fent, entonces és fàcil, pues, no ho sé. Si tu et fiques a fer coses, pues suposo que sí, però en quant a oportunitats, pues sé que hi ha més oportunitats en altres puestos, però per exemple el meu art és molt localitzat de València i fora de València no crec que s'entenga, o també es podria fer. A mi m'agrada Rodrigo Cuevas i és d'Astúries, saps? Es podria fer. I arrel d'això, el teu últim treball que feres de performance Les Falles de València d'este any, volia que ens parlés un poquet de com sigui el ser artista dintre de les falles, l'anar a l'ofrena, el que reivindicaves en això, el per què... Clar, pues és que el personatge d'una fallera comença abans de les falles. Entonces, quan vingué època de falles, jo i les meves amigues que també construeixen una fallera van dir hi ha que fer alguna cosa per falles. I van dir, uah, creem una comissió fallera, com no? Però, clar, van veure que era superdifícil, impossible fer una comissió fallera, perquè és tot un món molt conservador i molt difícil d'entrar. Entonces, vaig fer-me les meves trapilleries per les falles i, per exemple, vaig fer la persona que tu has mencionat de l'ofrena, que vaig anar a fer l'ofrena, però dins de fora del plaç de l'ofrena ja, i vaig ofrenar envolta de clavells, que se solen ofrenar clavells a la Xeperudeta, vaig ofrenar un ram de carxofes. Per a reivindicar també, portar l'horta a la Xeperudeta. Quina sí que la reacció de la gent? Sí, la reacció de la gent va haver un poc de tot. La gent de fora se ria, pues la gent de fora se ria moltíssim, però la gent de dins me van dir de tot, a les meves esquenes de tot, que si, no sé, que si falta de respecte, que si estava fent de teatre, no sé, va ser... Però per la vestimenta que duies, perquè quina vestimenta duies?
Jo porto una vestimenta molt tradicional realment, però jo també reivindico molt l'herència, jo faig tot des de l'herència que heretaré de ma mare i de ma abuela, òbviament, i entonces tot lo de la fallera comença perquè jo vaig treure aquest vestit de fallera que portava 40 anys en l'armari tancat, tu saps? L'Aurora Magdalena. I vaig dir, n'hi ha que fer alguna cosa amb això, és molt bonic i està bé, tindreu a l'armari, però tinc que portar-lo fora de l'armari. Entonces, jo sempre porto un vestit de fallera antic, que ara ja no se'n porta per a res, i una peineta antiga també, molt alta, i sí que hi ha altres falleres que són falleres, perquè jo no me considero fallera. Sí que m'han dit que no poden suportar el que jo estic fent. Però sí, hi ha un poc de tot. Però sí que jo porto realment una vestimenta molt tradicional. Ara avui no vaig gens tradicional, li vaig martirio total, però clar... Però bueno, també té la seva història, vaig dir-vos, no? Perquè els teus inicis no es poden. Els meus inicis... Sí, de tot el teclat. Ah, sí, jo vaig començar perquè jo ballava danses tradicionals, entonces jo ja tenia un vestuari ahí que ara estic començant a gastar, que això seria de quan tenia 13 anys. Ja no me cap. I sí, vaig començar ahí. Però bueno, Anna està molt bé, sí. que això que subvertís que la gent se fique així, no? que provoque, sí, aquesta provocació. Sempre ens agrada provocar. Perquè així te fan pensar. Te fan pensar, jo crec que sí, que la provocació te fa pensar. A veure, el context és que eren uns homes que estan eixint de l'església, doncs, claro. Tornant a lo de la fallera, quan feres l'ofrena, pogueres fer l'ofrena de les carxofes al final? Sí, jo va haver un moment que sí que faré con fotos i tal, i després li vaig dir a la meva amiga, vale, ara m'he deixat de fer fotos, vaig a fer performance, tu grava el que tu vives, però jo quan estic fent performance estic completament concentrada i no faig cas de ningú. I jo anava a les meves carxofetes ahí i les vaig deixar dins de la berxa, perquè tenia una valla protegint a la xamerudeta, i entonces vaig deixar ahí les carxofes y el guarda de seguretat se m'apropà y me diré, ¿y esto? ¿Qué es esto? Y yo, no, que esperar a ver, no sé qué, y me fa, ah, sí, i les va ficar enmig de totes les flors. O sigui, que al final sí que poderes ordenar les carxofes com a reivindicar també el camp valencià, no? Sí, i al final es quedaren ahí. L'agricultura... I també es va acabar la performance, que era el que volia. Molt interessant. Molt interessant, sí, per això et dic que tu sí que creus en l'art com a denúncia social o com... Home, clar. L'art sempre és polític i sempre va ser polític, aunque digues que no és polític, ja és polític. Entonces, el que jo estic fent sí, i també jo descrivisc a la fallera com a femme fatale, que és la femme fatale sempre és l'antagonista de la feminitat estatuària i demés, i la feminitat estatuària en aquest cas que promouen les falleres majors. Entonces jo soc l'antagonista de tot això, perquè realment pareix que no, però les falleres ara són Miss Espanya actual. Segueixen sent això, no tenen ningú paper, no ballen, no parlen, no fan res. Bueno, sí, diuen, el senyor pirotècnic pot començar la basquetar, però ja està. I somriuen, i m'anitzen la maleta, i jo un dia li vaig preguntar a ma abuela què n'hi ha que fer per ser fallera major? Quiero ser fallera major. I me va dir, no, pues clar, tindràs que ser de bona família, tindré bons modals, tindré molts diners, tindré tal... I jo hi vaig començar a dir, ostres, pues entonces jo el que estic fent jo no soc fallera, soc una fallera fatal. Fatal. Per què? Bueno, però si tenim alguna altra pregunteta. Pues... Què t'agradaria aconseguir en el teu art? ¿T'agradaria aconseguir? Sí, pues conseguir, pues a mí me encantaría arribar a montar un cabaret en totes les meves amigues i anar per tots els pobles de la comunitat valenciana fent aquest cabaret. Però cabaret en si... Un cabaret o un espectacle de varietats o alguna cosa així, no sé. M'encantaria, però al final l'art sense les meves amigues no l'entenc. I és el que m'ho donen tots. Però arribar a algun puesto, pues jo m'ho estic passant molt bé ara. I arribar, pues, viure d'això, pues, sé que ho vaig a compaginar, perquè també m'agraden altres coses. Entonces, arribar a algun puesto, pues, ja estic bé, passar-me-ho bé i disfrutar-ho i estar bé el que estic fent. I, òbviament, si puc viure d'això,
ja seria... Però una fallera no va ser eterna, ja ho tinc molt clar. Bueno, i una cosa que també volia preguntar-te, el teu treball actual, el que estàs fent ara actualment, hi ha alguna cosa que vulguis comentar-nos de la feina que estàs fent ara físicament? Sí, doncs ara he abandonat un poc més la performance i ja estic fent construccions en metall i de més. Ara estic en un projecte de fundició en el que estic fent una sèrie de peinetes, prou ortodoxes, però volia que dins d'aquestes peinetes que jo em fera per mi mateixa per utilitzar-les en performance n'hi hagués algun missatge polític reivindicant o anant en contra d'aquest conservadorisme que trobeu en les falles i de més. Entonces, el meu projecte és fer com unes peinetes en alguns missatges. Variant el material, no? Sí, es va fer alumini, sí. Alguna diferència de la que es veig a Sí, després un altre projecte que encara està ahí per vindre, ojalà que es pugui donar a cap, i és que ara la companyia que està així, Míriam, i jo estem... Hola, Míriam. Estem en el TCO, en un projecte que n'hi ha a l'Horta, i estem en un grup de balls tradicionals, i ells són molt anarquistes, no porten cap vestimenta, no porten res, doncs sí que m'agradaria fer un projecte col·laboratiu amb ells en els que realitzar unes peinetes així més reivindicatives o antifeixistes, no sé, estic pensant, que tinguin alguns missatges per a que ells es pogueren portar per quan ball i això. I després l'altre projecte que ja és passar-me-lo superbien. Això és el principal. Estic realitzant una estructura que servisca per a correfocs i entonces poder portar-la i que es pugui encendre en flama i d'això des del detall i fer una espècie de fallera cinemàtica, punky i tal, de 2 metres que li pugues ficar coets i s'aprega i que siga funcionant per utilitzar-la en un correfocs i incluir-la en aquest bestiari que tenen els correfocs. Per exemple, seria una diablessa, no?, de que acompanya el diable en els correfocs i tots aquesta... Molt interessant. Sí, també abans estaven comentant de l'herència i m'agradaria comentar que, per exemple, tot el que porta avui és heredat, tot el que porta avui és herència, menys les bragues. Tot. Una herència i, bueno, sabates de Morella, bellata, que aún se demanarà comprar. La nau ens la va fer una amiga de ma mare, quan jo tenia també 14 anys a Guaixina. Sí, no? No, esta la va fer la iaia, perdó. Això també sí que ho va fer la nostra amiga Lluïsa. I després la camisa de mon pare. I després això és del Calvari de Vetera, que ho ha agafat avui a mig. Del poble, no pots contar res. Del meu poble. Pues Vetera, decía ir de Vetera. Pues Vetera té una tradició molt xula, molt diferent. Bueno, diferent tampoc, però m'inspira molt i tot el que m'inspira és estar en el poble. Sí que l'any passat vaig començar a fer aquest apropament cap al poble una altra volta perquè venia a estar molt en la ciutat. I sí que és de veres que a pesar d'estar en la ciutat, quan estava en la ciutat, sempre acabava fent coses en el poble, sempre. Era algo innato, no?, que m'eixia i de fer sempre coses en el poble perquè és el que m'inspira, el que m'atrau. Hi ha un lloc més ben més com la veritat. Però diguem que la cultura del poble també t'ha influït en el que eres tu d'artista. Sí, moltíssim. De fet, les primeres fotos de la fallera estan fetes en una barraca que està allà, que de fet, tinc males notícies, s'ha tombat. La barraca? Molt fort. Estic molt trista, sí. Hi ha que anar a rescatar a la verge. Menos mal, sí. Unas fotos preciosas, miradlas. Sí, molt xulo. I van ser les primeres fotos, van ser ahí, i la barraca és com una espècie de carnitzar abandonat i de més, on hi ha una barraca tota reconstruïda, bueno, que ara ja no hi ha res. I jo anava ahí quan jo m'apetia estar soles o passejar, anava allà a xerrar amb les amigues, no sé, era un post amagat, recollidet, molt bonic, i abans d'això jo ja sabia que sentia aquest post, i després això va anar a peu a fer coses en la fallera. I claro, aquesta barraca és el que és la casa de la fallera. Si la fallera fatal tinguera una casa,
era una barraca destruïda completament. I era esta barraca. Sí. La veritat és que les fotos són impressionants. Te les feu Que una són amiga d'Alexia Corrales Rosalén. fotògrafa. Sí, després tinc unes altres fotos que també m'han fet Marc Manzano Colomer, que totes m'ho van fer les meves amigues. Sí, de fet, la que anuncia la xerrada d'avui... Sí, és així en la plaça, és el La dia de Verge, el dia No, de... la Verge no, és el Mercat. El Mercat. El Mercat, així me les va fer Alexia. Sí. En les falles. Sí, i jo i ja els fotògrafs, o sigui, les meves amigues fotògrafes, deixo completament que faig el que ho viven, en el seu estil, en el seu tal, perquè sí que hi ha una diferència molt gran entre les primeres fotos que vaig pujar, que eren d'Alexia, i les últimes que són de Marc. I hi ha una diferència gegantesca. En quant a estètica també, perquè elles me guien un poc, perquè sí que faig foto i proposta escenogràfica, i entonces elles me guien un poc, entonces Alexia és com super rococó i Mar és molt més minimalista, entonces es nota, i sí que volia brillar i m'agradava, això també, però sempre estic jo present i la idea la porta ella. Claro. La mà de l'artista, pues artistes. Sí, claro, es que ellos también son artistas, entonces, claro. I després... Sí. I després de projectes que també tinc, hi ha un altre personatge de l'imaginari en la fallera. Conta. Sí, pues pues hi ha un altre personatge de l'imaginari en la fallera i és que com jo utilitzo tota la meva herència, vaig trobar una altra herència. És que clar, si te fiques en l'armari de la iaia i trobes de tot. Entonces vaig trobar... Los armarios de la iaia. Pues donen les frases. Pues vaig trobar el tratge de clavariesa, de lo que es una tradició que ni así... También tenemos un vídeo grabado que alguna vez lo subiremos, ¿no? ¿De qué? Escucharé el vídeo. De la clavariesa. De la clavariesa. El que te feu tu abuela. Ah, sí! Sí, ficant la peineta i tal. I vaig portar la pinta de mi abuela. De la seva iaia, per tant, la meva sàvia, que tenia quasi 100 anys. 100 anys. Sí, i... De Tortuga de Carell. Clar, i vaig portar també aquesta cosa de la clavariesa per a parlar del LOL també i del recorregut que es fa per la ciutat i quan alteres dins de la ciutat el recorregut, que també s'alteren òbviament les processons, hi ha aquest rastre que va deixant la cera. I sí que jo vaig presentar les fotos a una tutora meua i me va dir, ostres, però això és escenografia, no estàs fent performance. I jo, què m'estàs contant? Jo me vaig cremar. I me vaig cremar mentre estava fent la performance. I no vaig parar, i vaig continuar, perquè era performance. Efectivament, no sigui dintre d'un recorregut de clavarieses ni res d'això, de professor ni res d'això, era un dia qualsevol, no? Sí, era un recorregut per Bétera i era bueno, per a fer un dol cap als meus examans i tot això. I sí, era per Bétera i què anava a dir? A primera hora del matí? A primera hora del matí, sí, doncs ens anem a les 5 del matí per a fer aquesta reivindicació, diguem aquesta paraula. Per a fer aquesta transició en el meu dol, d'acabar el dol quan t'amaneix. O sigui, comença el dol quan està oscurint, faig el recorregut mentre està tot oscur, i quan t'amaneix, acaba el dol. I això, i la clavariesa està ahí per explotar, després hi ha més personatges per ahí, també en el meu cap, moltíssims. Quines siguin les reaccions de la gent que te va veure quan anaves vestida de dol? La gent tenia molta por. Perquè era la gent que se n'anava a les classes de matí, a treballar, eren les hores de matí, que la gent anava al metro... Eren les 5 del matí, claro. I la gent me tenia molta por, me giraven la cara. Sí, perquè jo era també com un tipus d'experiment social de a veure com reaccionava la gent, a veure una persona vestida de dol. De dol, de dalt a baix, no? Perquè el tratge era hasta terra, no? O sigui, largo. Sí, portava cel i tot. Sí, portava mantilla negra, una mantilla negra. Perquè era aquesta espècie de clavariesa, dol i de més. Però sí, les reaccions eren... Jo volia veure les reaccions perquè realment lo de la clavariesa ve per una escritora que es diu Bridget Vasallo, que parlava sobre el dol, molt psicofuncional, i ella deia que volia reivindicar el dol i tornar-se a vestir de dol i veure com la gent reaccionava a aquest còdic social
i si feia més amè el dia, vull dir, si et veien vestida de dol, no et parlen sobre com haves de tu, o t'obrin la porta del metge, o qualsevol cosa. Clar, i potser si tu has de dol, el món se para, i tu acceptes el teu dol, el vius, i després ja pots continuar la teva vida. I era això, a veure les reaccions i tot això, però... Molt interessant. Pues hi ha una artista que potser per tu suar, tu miri, coneixes, és Angelina, i també treballa en la indumentària que ara ella la seua, en sal, tot el que pot tenir, però va fer així una en València, ja te donaré el nom perquè la posis perquè fa coses molt paregudes. Tens alguna obra preferida, aixina, teua o d'altres artistes? Teua i d'altres artistes. Meua no, seria. No tens ninguna... Meua sí, hombre, claro. Pero de altres artistes. Sí, ficamos narcisistes, la que més m'agrada, bueno, no sabria dir. Ara estic fent una moguda que ara em farem falles, que es diu Fórmula Fallera, que va sobre la Fórmula 1, bueno, ja no sé, que va sobre la Fórmula 1 i les falles a aquest circuit que va haver en València i demés, i també el llibre de Joan Fuster de combustible per a falles i tot això. Aquest imaginari dels cotxes vinculat a la fallera, vinculat a la performance social, molta cosa. I m'agrada molt i estem encara fent les fotos i tal, i està guai. I després d'altres artistes, la Dina Cuca és que té unes molt xules que es diu Where is Dina, que ella se'n va anar a diverses fronteres del món i amb aquest tratge, perquè ella va com d'antiheroïna, van passar muntanyes, tot apretat i com un poc sexualitzat. I és com d'antiheroïna, se ficava en les fronteres i se deixava caure, es ficava així d'una forma graciosa, com intentant trencar les fronteres, però sabies que no podia, no? Entonces són postums així molt graciosos. I m'ha inspirat molt la Dina Cuca, però després, òbviament, una de les meves grans inspiracions és Sara Montiel. La Sarita. La Sarita. I entonces, quan vaig veure per primera volta l'últim cumple, que va ser fa poc, ella és de Fallera, una fallera així fatal també. Fatal, una fem fatal. Fem fatal, sí, però com la pel·lícula és tan terrible, realment ningú donava un duro per aquesta pel·lícula, ningú volia aquesta pel·lícula, pensava que anava a ser malíssima. Entonces, és de Fallera fatal, perquè no hi havia molt de pressupost, els escenaris molt estrany, tot, doncs sí, m'ha inspirat molt l'últim cumple, la veritat. I l'última pregunta l'has fet tu aquí? Bueno, no sé, confies en l'art com a arma de canvi? Completament. O sigui, sí. Sí, confio rotundament en això i si no hi ha cultura és que no hi ha res. I penso que la primera revolució, el que n'hi ha és que comença per la cultura, sempre, per a mi, i després tot el més. Però la cultura és molt important. És com un pan para l'alma, que sí. Sí, totalment. I bueno, i què nos contes d'això? Ai, pues la minifallera esta, bueno, un poc, bueno, sí, de la Frena la vaig comprar en una performance que no va aixir molt bé, que tenien performances que eixin bé i altres no, pues era una performance sobre els souvenirs i parlava dels souvenirs com objecte que tu t'emportes d'un lloc i és com una reducció de la cultura a X iconografies molt ficades, molt marcades i en 3 dies un guiri se pot haver vist tota la ciutat i haver dit jo disfruto de la cultura de València perquè tinc un pin de València. Entonces, això, aquesta reducció de la cultura que són els souvenirs, això de lo cookie, que és molt macabre a la volta també, bueno, no sé, entonces jo volia anar, vaig anar vestida de fallera a una tenda de souvenirs i vaig intentar canviar, cultura per cultura, vaig intentar canviar un caixó de taronges del nostre camp, tassat, i vaig intentar canviar l'equivalent dels diners del caixó de taronges per un souvenir que era esta fallera. Jo vaig avisar a l'home del local que anava a anar, perquè no volia fer ahir el circo i que eren a la policia i tot això, perquè en primera instància anava a furtar, però després vam veure que per temes legals no va ser molt
graciós. I, bueno, a veure, molar que és la fallera en el cotxe de policia, no? Estaria guai. Bueno, total, que... Entonces farem optar per els diners. I al final no va acceptar ningú, vaig anar a 4 tendes de souvenirs, ningú va acceptar, ningú vol bé. I ho vaig canviar per diners, però en els diners vaig escriure un I love València. I en els diners comprares això. O sigui, que diguem que això de taronges equivalís a este souvenir, senyores, de València, de la fallera de València. Sí, la fallera. Más reivindicativo y más... Que en realidad es terrible, y habría que maquillarlo un poco. No, porque porta ahí la bandera de España. Es interesante porque también te fa pensar, ¿no? Sí, y la portada. Sí, pues mil amor. Moltíssimes gràcies per vindre i espero que sigues en les teves trapelles. Les teves, trapelles? Sí, trapilleries. Trapilleries, sí, això. Sí. Pues bueno, nos hagan... I se veurem. Ui, quan vulgueu. T'invitarem i mos contem. Que també ha sigut, Aitana també ha estat col·laborant també amb nosaltres en la col·lectiva, en el Caminarte, també com a artista, també Mireia i tal, que has estat també fent altres coses. Sí, perquè aquesta vinculació també a la natura i tot això també m'interessa molt. Molt xulo. bé. Pues molt bé. Gràcies a tots per vindre.